Les empreses catalanes fan possible construir un país millor. Ho fan amb talent, innovació i creativitat, amb projectes sostenibles, oberts al món que generen valor compartit. El Dia de l'Empresa reconeix les iniciatives més compromeses amb el progrés i el futur de la societat catalana. I tu hi tens molt a dir. Vota la millor empresa a diempresa.cat. Empreses del futur present. Generalitat de Catalunya, sempre endavant.